Visca Barcelona! We are the champions! Què? Passa! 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 Prepara't. Encén les orelles. Bona tarda, com estem, company? Bona tarda, company, com estem? Molt bé, doncs, Joaquim, mira, he estat rumiant i la veritat, una de les diferents coses que vull parlar avui, a veure quina opinió tenies al respecte, és un fet que ja ha passat, si no calculo malament, 2 mesos, més o menys, que és la nefasta lesió de Gavi, la nefasta i greu en les prediccions més optimistes fins l'any que ve, ja l'hem vist prou, no? Aleshores, a mi m'agradaria que parléssim una miqueta de les circumstàncies en què es va produir la lesió d'aquest jugador, no? És a dir, ens hem de recordar que estava jugant Gavi per imperatiu legal, entenc. Amb la selecció, amb la Roja. Amb la Roja, la selecció espanyola, amb Espanya. Sí. I, bueno, el context d'aquesta lesió és lamentable i és dolorós de recordar, però s'ha de dir tal qual va passar. Estava jugant la selecció un partit intrascendent, me'n corregiràs si m'equivoco, tens la memòria molt més afinada que jo, ni tan sols era classificatori, ens trobàvem al minut 88, Gavi venia, no estava lesionat de forma consumada, però el més recomanable era, si pogués, no jugar un partit intrascendent amb la Roja. Està claríssim que era l'ideal, però els encarregats de prendre aquesta decisió, que eren els seleccionadors i l'estaf espanyol, al minut 88 es va veure clarament que el Gavi feia una senyal a la banqueta fent gestos claríssims com que, que no dono per més, canvieu-me, que noto que estic forçant, no? I aquella imatge es veu clarament com el seleccionador espanyol li fa una senyal com dient, bueno, tu tira-li, no? És a dir, segueix jugant. Vull dir que en 4 minuts no passarà res. Correcte. I instants després es trenca Gavi i jo volia parlar una mica d'aquesta ignomínia i d'aquesta gent, la veritat, es miri per on es miri, és el causant del 90% de la lesió de Gavi, que, per tant, el perjudicat és només exclusivament el Futbol Club Barcelona. Quina cosa tens que dir al respecte? Bueno, tu ja ho has dit tot. Hi ha una cosa molt curiosa de Gavi. Primer és el seu nom, que no és ni Gabriel, ni res semblant, sinó que el seu nom és Pablo Martín Páez Gavira. ¿Vale? Gavira, que recorda molt a un cert mafiós, un cert mafiós colombià. Cert mafiós o un cantant de bolero exacte, no? De Panamà o una cosa d'aquestes, no? Realment m'ha sorprès. Quin nom és, Déu-n'hi-do, no sé ni com ells se'n poden recordar. Correcte, perquè és que, a més, Gavi és la part més curta del segon cognom, no? Llavors és una cosa realment molt curiosa. És una cosa realment molt curiosa de que aquest nom tan curtet, o sigui, aquestes 4 lletres en realitat són el segon cognom, és que és curiós. Però, en fi, i segon també té una cosa molt curiosa, també, que és que aquest nano és d'un poble que es diu Los Palacios de Villafranca, que té com 3 o 4 jugadors, és un poble normal i corrent d'Andalusia, de Sevilla, que té 3 o 4 jugadors a primera divisió. I és un poble de 35.000 habitants. És una cosa molt curiosa, la veritat, una cosa molt curiosa. Sí, o fruit de la casualitat, o que en aquest poble, que jo desconeixia ara mateix, sincerament, hi ha alguna persona que entén una mica de futbol, no? Algun preparador, no? Perquè jo crec que res en aquesta vida és casual, i jo crec que el que li passa a aquest nano, a banda que es va formar als equips inferiors del Betis, va arribar aquí bastant jovenet, i, el millor d'aquest nano és que és un nano que té molta empenta als seus 18 anys, té molta empenta, té molta força, i, clar, evidentment, quan tens aquesta edat tan jove, el que vols és destacar, el que vols és fer força, el que vols és anar a totes, i, clar, quin és el problema? Doncs que al final s'acaba trencant. I s'acaba trencant precisament en un partit, com tu dius, intrascendent,
I home, és que... És molt dolorós per molts motius. El primer de tot és copsar any rere any, ocasió rere ocasió, com la sobirania que pugui tenir el Futbol Club Barcelona com a club és absolutament nul·la quan hi ha una entitat superior que senzillament pot fer i desfer, segrestar els jugadors sense cap tipus de contrapartida, no? Ja per si això és una cosa inquietant que la gent sé que ja està acostumada i els que no estan acostumats ja, és a dir, estan adaptats inclús, no? Ja no ho troben ni com un mal menor, no? Per mi és una cosa veritablement nefasta, no? Vull dir que el club no tingui cap tipus de força, no? Per dir, ja sé que tu vols aquest jugador per la teva selecció i tot això, però jo, com a club, doncs, puc posar-te aquesta dificultat. Clar, no existeix cap acte que pugui fer, no? És a dir, és en plan, vine aquí i agafa el que et doni la gana, no? És l'única cosa que pot fer el Barça, no? I és una cosa que, bueno, això, jo no m'hi podré acostumar mai, no? I és... Tu mateix ho dius. És un segrest, amb tota regla, com el que em deies ahir del Quini, que jo sincerament del Quini no ho acabava de veure, no acabava d'entendre una mica, però això del Gavi, doncs, bueno, és un jugador que és espanyol, se sent espanyol, és normal, és andalús, se sent espanyol, com el Pedri, evidentment, i clar, té tot el dret, evidentment, de defensar la samarreta que ell realment ell la sent com a pròpia. Però a la història hi ha hagut dos casos, un de català, molt conegut, que és l'Oleguer Presas, correcte, de Sabadell, vale? Sí. I un altre, un jugador basc, que no me'n recordo el cognom, un jugador basc, no sé si era l'Iker Muniain, no, era un altre. Un jugador basc, també va dir... Sí. Et sona, veritat? Et sona. Però sobretot l'Oleguer Presas renom, de segon cognom, de Sabadell, de la seva, diguéssim, ell es va oposar i va dir, jo no vull anar, jo no vull jugar a la selecció espanyola, a passar que està teòricament obligat, val? I ell va dir, no vull. El Lluís Aragonès era un tio que anava de cara. No era d'aquells que te fotia la punyalada, te deia que era molt amic i després a la més mínima et fotia una punyalada per l'esquena. Era un tio que anava de cara. Era un tio molt intel·ligent, era un tio molt recte, molt honorable i una persona que sempre era un cavaller. I al final, amb un cavaller arriben a un pacte i reconeixen els seus errors. Correcte? Llavors, no li estàs donant un caire cavalleresc una mica èpic, una mica massa èpic el tema. Correcte, perquè l'Oleguer li va dir, escolta, jo no vull anar, i el senyor Luis Aragonès, pues yo no te convoco. Així, mira, veus que fàcil? Veus que fàcil quan les persones es volen entendre, s'entenen? I tant. Bueno, en definitiva, tot això ho estem repassant una miqueta perquè és una cosa que, desgraciadament, com tantes, ve de molt lluny, és més antic que la Napeu, però que al final és indubtable que al marge de la qualitat que cada any pugui proveir el Futbol Club Barcelona, depenent de l'entrenador dels jugadors que té, les lesions tenen un llast indiscutible. És a dir, la quantitat de lesionats, ja si els lesiona la selecció espanyola de forma malintencionada o per mala sort, vull dir, és que realment es tradueixen en que el Barça els darrers anys ha tingut dificultats enormes i s'ha vist eliminat de competicions directament per al tema de lesions, no? Vull dir, la lesió de l'Araujo, que ara d'aquí poquet també en parlarem d'ell, me'n recordo l'any passat a la Champions es va lesionar l'Araujo i ens en vam anar a la merda, amb perdó, no? Vull dir... El Ronald és un bastió, és un mur a la defensa, no? I bueno, un mur tan alt com ell, és una llàstima que ens el venguem, perquè si ens venem aquest mur, és que ho perdem tot. Hòstia, és que ho perdem tot. Sembla que hi ha una oferta ara de 100 milions, vale, que acabo de llegir aquests dies per la premsa del Bayern de Múnich. Exacte, això et volia dir, sí. Plantejar una venda del Ronald Araujo per 100 milions és perdre un mur a la defensa. És perdre un mur, però no sé si has llegit les intencions corporatives al Bayern de Múnich, que ha dit que
malgrat no serà una compra senzilla, esperem que les necessitats econòmiques del Barça obrin el camí. Així de lapidari i així de real, no? Vull dir que això també és una reflexió. Molt senzill, no hi ha ni oferta. O sigui, no s'hauria d'escoltar ni l'oferta. O sigui, tan senzill com això. Sí, però de vegades és impossible no escoltar, no? Vull dir, pots no fer cas, però escoltar l'hauran d'escoltar l'oferta, segur. Pots posar un mur, doble seguretat, pots posar moltes coses, molts problemes, posar moltes traves a la persona que vulgui entrar. I clar, en aquest cas, doncs, el que passa, el que acaba passant és que, bueno, que per moltes traves que hi posi sempre hi ha algú que hi aconsegueix entrar, i aquest és el gran problema del Cristiano Araujo. Bueno, no sé el que passarà. Jo vull pensar doncs, que no es produirà aquest traspàs encara que paguin per comprar, perquè al cap i a la fi, escolta, a veure, el que ens hem de plantejar és avui en dia, encara que ens vinguin uns diners a sobre, no tenim cap garantia que els que s'encarreguen de fitxar facin bones compres, no? Vull dir que al final... Aquest és el gran problema. Aquest és el gran problema, perquè van rebre 240 i pico milions de les famoses palanques de la venda dels drets televisius de l'any 2047. Els drets televisius de l'any 2047, i els van gastar en 4 medianies com el senyor Rafinha, que Rafinha és un bon jugador, però és una mediania, és un jugador normalet i corrent. Jo me'n recordo, seria més o menys com un Malcom, una cosa d'aquestes. El Rafinha... El Malcom, el que va venir fa poc. El Malcom X. El Malcom X. Perdó, no. Malcom, no. Malcom, home, jo crec que és una mica ofensiu pel bo d'en Rafinha, el bo de bon cor, em refereixo, ja sé que no és un crac, però comparar-lo amb el Malcom, home... Pues home, el Malcom venent al Zenit de Sant Petersburg, em sembla, o a la Roma. No, primer a Roma i després de la Roma se'n va anar cap al Zenit de Sant Petersburg. Un jugador normalet, un jugador de 30, 40, 50 milions, com el Rafinha, més o menys. Els altres 3 fitxatges que van ser el Lewandowski, que ha donat un rendiment bastant bo, però clar, el fitxes ja amb 34 anys, ja clarament de baixada, el fitxes amb 34 anys, i home, el pobre ja no dona per més, no? I, bueno, tot i així ha fotut bastants gols, clar, ja estan 35, 36 anys, home, ja és complicadet, la veritat, això. I després, qui més? El Ferran Torres, que, bueno, en fi, millor en Caio és un jugador amb molta qualitat, que evidentment es va fitxar perquè el Guardiola ens el va fotre una mica així, però 50 milions. Passa que això es podria revendre com el Rafinha, es podria agafar una revenda, però bueno, en fi. Això em va perfecte per el que acabàvem de parlar. Dius, si algú pot comprar a Ferran Torres per 50 milions, escolta, per Araujo ens haurien de donar, no sé, per demanar 270 milions, no? Hi ha una diferència entre dos jugadors, no? Jo, per l'Araujo... O paguen o que se'n vagin allà al Frankfurter, que se'n vagin allà i no toquin els nassos. Que no toquin els nassos. Sobretot, lo de l'Araujo és que és un bastió. És un tio que és invendible. O sigui, aquest no es pot vendre. No es pot vendre perquè és la base del que necessites a la defensa. Un tio que et pot durar 10, 15, 20 anys tranquil·lament. I clar, evidentment, l'Araujo és el successor del Migueli, el successor del Puyol, el successor del mateix Piqué. Home, tio, no podem vendre. No es pot vendre això, tio. No es pot vendre. Espero que no, perquè... I et dic una cosa, i el que se'l quedi, es queda un meló bastant podrit, perquè està tenint bastantes lesions. I jo no sé si el Ronald Araujo al final l'acaben substituint pel Cristiano Araujo, No sé, tot està per veure i tot és possible, com deien aquells, no? Perfecte, sí. Tot està per fer. Tot està per fer i tot és possible. 2 cosetes del vídeo, de l'àudio del dia anterior. Una és que vaig dir que Núñez havia defensat la publicitat de les samarretes. Jo en realitat volia dir tot el contrari. És a dir, que Núñez va defensar no portar publicitat a les samarretes, i clar, això... Jo vaig fer un lapsus quan vaig dir que Núñez volia defensar la publicitat a les samarretes, i en realitat va ser un lapsus que el que realment va passar
és que des del 78 fins al 2000 el Barça no va portar mai publicitat a la samarreta. Ja està, ha quedat clar. En qualsevol cas, has fet bé de corregir perquè, clar, els nostres oients difícilment hauran pogut conciliar de son perquè no entenien, no?, el que havies dit en l'anterior programa. Sens dubte ara ja ho tenen tot. Tot lligadet. Que ens hem deixat una cosa. Tu abans d'entrar en trucada m'havies dit que parlaríem del Xavi Hernández Creus i no has parlat. Home, mira, és el tema que anava a encetar i m'ha sortit que el programa anterior em vaig equivocar. Això ho havíem pactat tu i jo abans de la trucada, Ignasi. Això estava pactat que a veure, que el Xavi havia de demanar més pasta, tio, que això no és just, home, saps? No sé, em volies preguntar sobre el Xavi, suposo que el Xavi volies relacionar amb la candidatura de Víctor Font. No, el Xavi, volia parlar de Xavi, a veure, amb la suficient perspectiva de tot el temps que ha passat ja, vale? Jo tinc la meva opinió, lògicament, qui ens escolta no la sap perquè no hi hem parlat fins ara, però bé, estem en un moment en què, per exemple, les rodes de premsa, bàsicament, està canviant el discurs, no?, i diguem que està assumint el paper aquest de res del que em diguis és correcte i, no sé, està fent com una postura molt en línia, no?, amb el club, no?, i tal. Sí. I, bueno, volia saber més o menys, a veure, com a professional, què és el que opines de Xavi Hernández com a entrenador. Jo també diré la meva, però voldria invitar-te a encetar el meló tu mateix, Joaquim. Començo jo. A veure, sí. Xavi, com a centrecampista, evident, és un noi format a la casa, és un noi que ja ve del seu pare, que es deia com jo, es deia Joaquim, curiosament, i el seu pare havia sigut jugador, i havia sigut entrenador, i un tio també amb dos dits de front, la veritat, i un tio que, bueno, que ja havia après, em sembla que el seu pare és d'origen del Berguedà, em sembla que és de Cercs, una cosa per allà, veritat, el Joaquim Hernández, val? I, bueno, després es va establir a Terrassa, vale? I bueno, des d'allà va començar en les categories inferiors del Barça, va anar pujant. I recordo gent que comentava aquest Xavi és un error, no, aquest nano no val. Jo recordo haver-ho escoltat durant temps, allò al principi, com que ja començo a tenir una edat, m'arriba a la memòria. I sí que és veritat que després va ser, bueno, en fi, el Xavi era el Xavi, el centrecampista en majúscules, però als inicis no va ser una persona que molts apostessin per ell com endavant de la seva carrera futbolística, que quasi tothom deia que, bueno, si no el millor centrecampista dels millors que ha tingut el Barça, no? Al principi era més aviat un jugador que la gent se'l mirava i es queixava, jo me'n recordo. Jo, mira, ara aquí poses un tema personal, jo te comentaré un tema personal també, que va ser el dia el 29 de novembre de l'any 2010, que va ser el dia del 5-0, que va ser un autèntic espectacle, i que jo me'n recordo que aquell dia estava a tribuna, aquell dia va ser un dilluns, perquè era el dilluns 29 de novembre del 2010, perquè que era el dia de l'aniversari del club, ¿vale? Era el dia del 111 aniversari del club. 111, D'acord, ho havíem entès. Sí. Ja ho he entès, sí. El dia del 111 aniversari, doncs resulta que vam guanyar 5-0 i aquell dia, per desgràcia, jo no vaig celebrar cap dels 5 gols, perquè el meu pare estava, just en aquell moment, el meu pare estava a la UBI, de l'Hospital Moisès Broggi, havia tingut un ictus molt fort, ja no va tornar a ser el mateix, ja no va tornar a parlar, ja no va tornar, pràcticament ni a parlar, ni a moure's amb comoditat, i clar, a mi aquell 5-0, com si, no sé, em sembla que el primer gol... Hi havia coses més importants, clar. Hi havia cosa més important, que és la família, molt més important que el Barça. Aquell dia, malgrat els 5 gols, i que el dia anterior el president Mas havia guanyat les eleccions, aquell dia em vaig estar molt trist, la veritat. I, en fi, no... Clar, per aquest episodi. Sí. Perquè en quant, és a dir, havent-se consolidat ja els 2 anys o aquesta etapa preliminar de Xavi al Barça, realment tu el veus havent aconseguit èxits esportius importants i un model de joc que amb noms i cognoms propi, com el que va assolir, no sé, han assolit altres entrenadors,
importants a la història. Jo crec que estic completament d'acord amb tu, amb el que has dit. Bàsicament, per dos motius. Primer, el tema que tu dius de que es pensava que hi havia una herència de Mitchells, de Rinus Mitchells a Cruyff, de Cruyff a Guardiola i de Guardiola a Xavi. Bueno, en fi, no. Es pensava que hi havia un fil conductor des de Mitchells, Rijkaard, Van Gaal, Cruyff, Guardiola. Hi havia com un fil conductor i al final Xavi jo crec que no acaba de ser del tot el que és ni tan sols el Guardiola, ¿vale? Com a entrenador català. Sí que és cert que amb comptagotes ha donat un rendiment bastant bo. Per exemple, els partits contra el Madrid, el Barça, també amb l'era Xavi, ha jugat bastant bé. Me'n recordo, el 0-4 al camp al Bernabéu, amb el... Sí, correcte. Sí, al principi, aquell partit recordo perfectament que va ser un dia de joia i d'il·lusió, amb aquest tema Xavi, entrenador, hòstia, li fotem aquí al Madrid i tal. Però, no és una flor festiu i correcte, això és evident, no sé. No sé realment els recursos, la competència que pugui arribar a tenir Xavi amb l'actual plantilla, que està claríssim que no es pot ni comparar la que tenia Guardiola amb la que, diguem, li ha tocat a Xavi, no? Amb els recursos que té ara el club com està. És un moment horrible per la història del Barça per molts motius i a part és que fins i tot tangibles, no? Que parlàvem al primer capítol, de que tenim el Camp Nou trinxat, no? Ja veurem quan jugarem el nou Camp Nou, si és que arriba algun dia, tot està desmantellat, no? És una etapa molt trista, molt trista, la veritat que és... Sí. Jo no sé, la reflexió que volia fer és que la competència que pugui tenir el Xavi, jo no sé si ha tocat sostre amb la plantilla que té, no sé, hi ha molta gent i jo cada cop m'inclino més a pensar en què, no sé, no hi ha res que ell pugui aportar sota la màniga com un as, perquè amb una miqueta amb la precarietat que té, doncs pugui donar alguna cosa millor del que ja hem vist fins ara, no? Jo ho poso en dubte, em sembla que d'aquí no passarem. Em fa la sensació, no ho sé. És que no sé què dir-te, la veritat. És complicat, no sé. Les condicions les dona, és a dir, ell té les condicions per poder ser bon entrenador. Jo crec que li falta una miqueta de personalitat, vale? Li falta aquell punt de pillo una miqueta del Cruyff, no? I aquella genialitat del Guardiola. Li falta, però com a entrenador jo crec que és bastant bo. Si li posessin bons jugadors i li donessin paciència, jo crec que el Xavi podria arribar, home, no al nivell de tots aquests grans entrenadors, però home, i passa una cosa, que si tu treus a Xavi, és a dir, expulses, diguéssim, del seu joc a Xavi, has de portar un altre millor, o no? Sí, exacte, sí. No canviar per anar cap a pitjor, no deixem-ho estar. Canviar per pitjor, deixa-ho que està, no? Deixa que això segueixi així i, bueno, ja mirarem en el futur a veure què és el que hi ha. Però, bueno, en fi, jo, sincerament, en la meva opinió, com a mínim, això segur, li deixava acabar la temporada, això segur, li deixava acabar la temporada, segur. I llavors, de cara al futur, doncs, està renovat fins al 2026. Llavors, clar, hòstia, si està renovat fins al 2026 perquè el va renovar Deco, doncs haurem d'esperar fins al 2026 i si no, al 2028. És a dir, sempre hem de pensar que el que hi ha és el que hi ha. I si tu treus aquest entrenador és per portar un de millor. I ara mateix en el mercat jo diria que només hi ha dos entrenadors, bueno, a part, evidentment, a banda de Guardiola i Luis Enrique. Guardiola va marxar i no va voler tornar. Luis Enrique va marxar i, bueno, per ja està. Jo diria que només hi ha dos entrenadors... Perdona, Joaquim, Luis Enrique va marxar, i en el personal, això és la meva opinió personal, però li desitjo que no torni a posar el peu al Futbol Club Barcelona. Però, bueno, cadascú pensa com pensa, Sí, jo en el personal no el vull veure ni en pintura, però no només jo, més gent, i tampoc el volen veure ni en pintura a la Roma, que va entrenar allà i van acabar d'ell fins al capdamunt, i no crec que ja el puguin suportar el PSG. Ignoro quina és l'actualitat del PSG ni m'interessa, però estic segur que no formarà part dels anals de la història del PSG. Ja veurem. Bueno, estava dient això.
el Mikel Arteta i després un altre entrenador, que no és català tampoc, perquè està fent una molt bona temporada, és el Mitchell. Perquè el Mitchell és un tio madrileny que arriba a Girona i el primer que fa és aprendre el català, tio, això és per treure's el barret. I mira on està la Lliga. Hòstia, si no portem... El Mikel Arteta serà molt difícil de portar, és un tio format a la Masia, un tio que ha estat molts anys a l'Arsenal, però, home, si no portem a l'Arteta, que realment ho està fent molt bé, ho està patant, doncs un home que sigui amb un futbol atractiu, perquè a mi, sincerament, el Girona m'encanta com juga, doncs jo crec que el Mitchell seria un entrenador sense fer mal al Girona, perquè, evidentment, el contracte el té amb el Girona i amb el City Football Group, doncs jo diria que el tema del Mitchell podria ser un substitut viable per al futur cap a 2025 o 2025. 2025 es presta a pensar això que dius. Sí. De fet, molta gent ja ho té així com una il·lusió de futur, no? Com qui demana la carta als Reis. Però, no sé, jo el Mitchell aquest el veig massa espavilat com per llançar-se a cegues, en plan, el truc del Barça, sí, no cal ni que parlem de les condicions, perquè com ets el Barça, això és l'hòstia i me n'hi vaig de pet, no? No sé, ell coneix ja de sempre com funciona el Barça, jo crec, és un tio que sap el que passa al club, per estar jugant amb aquesta lliga, i jo no sé, home, evidentment per ell professionalment no cal ni dir el que suposa passar del Girona al Barça. Cuidado, des del punt de vista del joc, no, eh? Si ara mateix el Mitchell canvia el Girona pel Barça, és com si se'n va d'un equip de primera divisió a un equip que està lluitant pel descens, eh? Vull dir, exagerant una miqueta, però vull dir que el Girona a dia d'avui, em refereixo amb el calendari, mirant el dia d'avui, és un equip superior al Barça. De fet, ens ho van demostrar, no? Desgraciadament, amb el partit contra ells, que ens van guanyar 4-2. Vull dir-te que el Mitchell, no sé, ell, a veure, sí, segur que li fa il·lusió, però no de qualsevol manera vindria a entrenar al Barça, jo crec. No sé si voldria ficar amb aquestes brases en qualsevol condició. És a dir, jo crec que si algun dia del Barça serà amb una papeleta de requisits, Mira, jo et dic, un tio nascut a Madrid, al barri de Vallecas, i que se'n va a Girona amb la seva dona, i el primer que fa és aprendre el català. Em trec el barret. Però això és Joaquim, si m'ho permets, perquè ho has esmentat abans, si no t'hagués interromput. Sí. Aquest tema jo trobo que en la vessant esportiva, que és la que parlem en lo general, jo crec que és un tema irrellevant el fet de que hagi après un català mínimament acceptable. No sé, jo l'he sentit i realment l'esforç l'ha fet i el bon gust el té, això és innegable. Sí. Però almenys jo no vull entrar... Els catalans són molt fàcils, no? Vull dir-te, i aleshores algú parla una mica de català i se li dona la creu de Sant Jordi, no? Vull dir, tenim l'autoestima tan pel terra, no?, que tampoc m'agradaria engrandir molt això, Sí. Sincerament. Però bueno, no, només volia fer aquest apunt, no? Que tampoc ens flipem tant, perquè una cosa que hauria de ser normal, que és que un entrenador, doncs... encara que no li agradi, doncs, parli habitualment, almenys oficialment, de cara als micros aquí a Catalunya en català, doncs, com que no ho fot ni Déu, doncs, bueno, quan ho fa un i si és de Madrid, doncs, clar, encara té més morbo i se li dona com un focus una mica desmesurat, no? Jo ho agraeixo, realment. No crec que això sigui per donar-li un Òscar o una creu de Sant Jordi, que una barreció. És que passa que ja, fora d'aquests 4 o 5 noms, la gran diferència, és a dir, cap als anys 80, cap a la primera època del Núñez, on vam tenir que si el Menotti, que si el Ludo Date, que si el Venables, que si l'Elinho Herrera. És a dir, en aquella època van canviar diverses vegades d'entrenador i canviaven d'entrenador, de sistema, canviaven de política del club, canviaven de tot. Sí, una bogeria, és veritat, sí. Llavors, mantenir una certa línia editorial, com aquell qui diu, mantenir una certa estabilitat, home, jo crec que això és fonamental, No? Sí, l'altre dia algú apuntava, estava llegint un comentari d'algú que no era periodista ni res, però bueno, estava graciós el que estava apuntant, deia que tant el Mitchell com el Xavi es presumeix que tenen una comunicació bastant fluida, constant amb el Guardiola, no? Com dient, vaig a trucar al mestre, no? perquè m'aconselli, no? Almenys diuen que del Mitchell que sí, que tenen una relació molt estreta amb el Guardiola, no? Cosa que, clar, és el que em deia abans. Cosa que també tenia el Tito Vilanova, eh?
Sí, i mira... Sí, Què va passar? tot aquest... Què va passar amb el Tito Vilanova? És una gran pregunta i el que passés hauria de ser greu, perquè quan li han insinuat alguna pregunta d'aquesta de Guardiola, ella respòs d'una forma molt airada i hostil, no? No, fins i tot en plan, ni em tornis a preguntar per aquest tema, no? Vull dir, seria una cosa, ostres, de bastants quilats, Et deixaria una darrera reflexió, sobre aquelles persones, sobre l'amistat i sobre el que passa quan hi ha problemes en l'amistat, com és el tema que va patir el Tito, i a més amb un càncer tan fulminant, doncs jo diria que ens ho penséssim molt, ens ho penséssim molt quan traïm els amics, perquè llavors Déu potser envia virus i coses d'aquestes i miocarditis i coses d'aquestes, saps? No soc capaç de pensar a aquest nivell, però bueno. Sí, jo sí que ho sé. Val? Després les coses, quan les fas malament, després potser Déu es cabreja, Déu es cabreja. Aquí ho deixem. Aquí perquè... Sí. Deixem la llum a la foscor, que s'està fent de nit. S'està fent de nit a Barcelona. Deixem la llum a la foscor i deixem tot en mans de Déu, sempre. Ja que parles de foscors i de clarors, volia dir que acabo de posar una espelma simbòlica. Hi ha una pàgina web que he vist que es posa una espelma pel Barça.org i jo acabo de fer un donatiu de 15 euros perquè avui, si us plou, sense cap collonada, guanyem abastament amb aquest barbastro, amb aquesta colla de replegats i que comencem a saludar-se una altra vegada. Molt bé, doncs jo em poso 16, va, vinga. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Joaquim. Segur que hi ha una palatada com un cabàs d'aspectes a tractar pel podcast que vindrà i aquí ens tindreu per comentar el que calgui. Aquí estaré. Salutacions als companys. Vinga, hem guanyat. Adéu. Visca Catalunya!